No sé si hauràs observat que almenys jo m'he posat el blau en homenatge a tu. Moltes gràcies. I ara quan entris a plató i vegis els tertulians, tothom té alguna coseta blava, però és que clar, ara m'he fixat que no et pots girar la cara, però sí que pots aixecar la mà. Mira què porta aquí el canell. Porta una pulsera de color blau. Pues sí. Realment sí. Sempre. Ja està, que sembles un comunista gaire estona així aixecat. Sembles el Lenin. Sempre portes alguna coseta de color blau? Sempre porto alguna cosa de color blau. Abans tenia una mica de ratxes, però ara no. Ara vull dir, m'agrada, ho he acceptat amb el temps i m'encanta. Clar, és que la teva vida, sobretot de molt, molt petitet, va ser de color blau. No sé si era el teu color preferit, quan te'l van... No ho era, no ho era. Ho ha acabat sent? Ho ha acabat sent. Ho ha acabat sent. A diferents èpoques. A diferents èpoques, és el que et dic, no? A mida va passant la vida, vas acceptant que ets el color blau. El color blau. I ets el color blau i al final la teva vida es tenyeix de color blau i t'acaba agradant. Sí, sí. Escolta, avui ens cuines, a més a més. Avui us faré un plat de supervivència, que dic jo, de divorciado. Què ens fas, què ens fas? Us faré un arrosset integral amb verdures, pollastre i... finalitzat amb un toque d'advocat. M'has dit que has estat tota la nit assajant aquest plat. Sí, i mira que és senzill. L'has anat repetint, sí. Però bueno, està tot bastant enllestit, ho farem ràpid. És un plat ràpid de fer, un plat de, que li dic jo, de batalla i de supervivència, d'aquests que fas una bona platada gran i en tens per 2 o 3 dies. Però de la mateixa manera que de petit voltaves a mig món i menjaves molt d'hotel, que això menjaves a fora, que això sempre acaba posant una mica més de panxeta, m'han dit que estàs molt posat amb el tema de la nutrició. Bueno, és que quan ja un arriba a una edat s'ha de començar a cuidar, no? I sempre he procurat menjar molt sa, no? Perquè vaig tindre una època que no era gens sa, no? Llavors, quan dius, no? Quan ves les barbes del vecino cortar, pon les tuyas a remojar, pues aquí passa el mateix, no? Has de tindre una mica de cura, ens hem de cuidar més, intento menjar tot sa, tot de quilòmetre zero, sense conservants, res de processats, etcètera, etcètera. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Aquí tenim les pistes, Clara, del convidat d'avui, que ens cuinarà una miqueta. Ara em deien aquí els companys de la tertúlia. Pregunta-li quin és el seu joc preferit. Home, vols dir que serà aquest? El teu joc preferit? Es juga amb un tauler. Es juga, val. Veus? Ah? Mira, espera't, que se li ha enganxat la cançoneta, ara. És una altra pista, no sé si ho he fet gaire bé o no. Sí, sí. Tant d'artista, avui el programa no ho podré suportar, eh? Estic envoltada d'artistes. Ves que no acabem cantant i tot. Vinga, va, fins ara. Ens veiem una estona. Ros és el nostre... Estem donant-li voltes, eh? A mi m'agrada molt la Úrsula Corberó. Mira que és guapa. El David té alguna cosa a dir sobre la Úrsula Corberó, no ho sé. Jo crec que avui, perquè clar, va marcar molt, sobretot, la nostra infància, jo crec que hauríem de rebre el convidat que ens ve a cuinar tal com el reben pel món. I com el reben pel món? Ui, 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 ui. Us heu d'aixecar tots. Ens aixequem tots. Ens aixequem. Vinga. Aixequem-nos. Aquí teniu una petita pista. A veure. Jo no la necessito. Petita, petita, que vols que et diguis. Per què no la liem, eh? Hem d'agafar el to. No cal que us digui el que hem de fer, no? Segona cançó del dia. Veient això, és com el reben. És que mouen masses allà on van. Mare meva. Però els que hi ha davant seu, ell està acostumat que el rebi així. Qui no ha cantat mai aquesta cançó? Un, dos, tres. Parchís, chís, chís, parchís, chís, chís. Es el juego de colores que cantamos para ti. Parchís, chís, chís, parchís, chís, chís. Hola, tía. Bon dia a tots, moltes gràcies. Bueno, vaig ja amb el Galatalficat, eh? Vinc ja per feina. És la fitxa blava de Parchís, d'aquest grup mític, que ara s'ha tornat a posar de moda un altre cop a partir del documental que us vam fer en aquesta gran plataforma audiovisual que tots coneixem. I també la gira que acabeu de fer... Bueno, vam començar una gira a mitjans d'any a Mèxic. Ara hem fet un parón de 2 mesos perquè logísticament hi ha que readaptar-la perquè som 20 artistes a sobre l'escenari, 22, dels anys 80 tots. I la veritat que, bueno, l'acceptació és increïble, el Santi ja ho sap, vull dir, la gent ens estima, és impressionant veure com la gent que ha crescut amb tu
els fills de la gent que ha crescut amb tu, els pares de la gent que ha crescut amb tu. L'amor és increïble, i la veritat que la sensació és molt maca, molt maca. Anem a cuinar? Anem a cuinar. Bon dia a tothom, bon dia a tothom. Bon dia, que vagi molt bé, 0,80, eh? Molt bé. Vosaltres us quedeu aquí, quietes? Atents a la fitxa blava, a veure què ens explica. Anem, anem a veure la fitxa blava. A veure això que has assajat tota la nit. A veure, David, sí, he estat tota la nit, perquè, bueno, no sóc un gran cuiner. Que has estat assajant tota la nit, la plat? Bueno, mentalment. Mentalment, ho has anat repassant, no, els ingredients? Mentalment, sí. Molt bé. Bueno, quins ingredients necessitem? A veure, farem un plat de batalla, que dic jo, de supervivència, no? De divorciado. Aunque jo tota la meva vida he cuinat a casa, perquè la meva dona feia turisme a casa, la meva ex. Toma, ja. I que dic, clar. Farem un arrosset integral, que és molt sa, amb verdures pochades. Primer sofregirem una mica de solomillo de pollastre i després ho juntarem tot, li ficarem una miqueta de cúrcuma. He portat també un chile de árbol de Mèxic, que és una receta especial que la compro a Guadalajara. I després, amb el meu amic, el Pinche, que he portat avui, d'acompany... Correcte. Has fet una gran elecció. Ficarem una mica d'abocat talladet ben maco per davant. Doncs va, quan vulgueu ja podeu començar, tu i el Pinche, els dos. Podeu començar. Mira, ves encenent el foc i jo vaig tallant el solomillo perquè començarem a sofregir solomillo. Vinga. Dèiem, aquesta gira que heu fet per Mèxic, clar... Tot això ve d'un somni teu, propi? Sí, senyoreta. Això, bueno, fa cosa de 6 o 7 anys vaig somiar que estàvem a sobre l'escenari, tots 5 plegats una altra vegada després de tants anys. Quants anys havien passat? Doncs han passat 40 anys, ja. Realment, aquest any, a l'octubre de l'any passat, vam complir 40 anys de la creació de Parxís, que va ser a l'octubre de l'any 79. No havíem nascut encara, Dani. Encara no havíem nascut. Bueno, jo vaig entrar un any i pico més tard. Vaig entrar el 80-81. I llavors, bueno, d'aquí vam passar... Fiques una mica d'oli, una mica d'oli, i ho fiquem tot, que vagi fregint. Llavors... Bueno, vaig escriure als meus companys i els vaig dir... Manteníem el contacte fins llavors? Totalment, tota la vida. Hem sigut una família, seguim sent una família, després de tants anys junts, d'una infància i una postinfància, perquè vull dir, això et persegueix tota la vida, no? Ser del grup Parxís, clar, et persegueix tota la vida. I, bueno, els hi vaig comentar, pum... Llavors, a través d'un amic, el Richard Royuela, del barri, que la seva filla, de 6 anys, és superfan de Parxís, jo li vaig comentar i ell tenia un amic, una connexió, i vam anar a parar a Inèdit, que és un festival de documentals musicals que es fa a Barcelona i també en uns altres països del món. I va sortir la idea, la vam proposar al resta del grup i poquet a poquet la vam començar a fer, vam començar fa 3 anys. Algú va dir que era una bogeria tornar a repetir una cosa que havia passat 40 anys abans? Sí, no, hi ha molta gent que estava esperant. No s'esperava el documental, hi ha molta gent que esperava que tornéssim i realment hem estat, durant aquests últims 15 anys, rebent ofertes de tornar a pujar a un escenari, de tornar a fer el reencuentro, que es deia, i el tema es va anar allargant, no era el moment per una cosa o per l'altra, i va ser arrel del documental, que va sortir aquesta oportunitat, i ahí estem. Posem el pollastre, ja? Sí, ja el pots llegar, ja l'has metit canya de vi. Sí, ara ho tenim ja calentet, això. Doncs comencem amb el pollastre. D'on ets tu, Clara? Jo, de les Terres de l'Ebre. De les Terres de l'Ebre, sí. M'havies de dir si soc de Lleida? No, t'ho anava a dir, per això t'ho he preguntat, perquè... Abans de posar la pota, no? No, no, de les Terres de l'Ebre. Sí, jo tinc una casa a les cases d'Alcalá. Mira, com la meva germana viu allà. Sí, sí, doncs jo, ahir, a la carretera, els meus pares tenen una caseta petita. Us sabeu que encara estem en directe, no estem a la publicitat, eh? Ah, no? Ah, vai, bueno. Ara parlaré, mira, aprofito. Falta parlar de la tieta. No, no de la tieta, no, però si vols de la gossa. Bueno, que jo aprofito, perquè sé que sortim a Balaguer, també a Balaguer Televisió, que és la terra de la meva mare, i allà viuen els meus pares, i vaig molt sovint. Hem de fer una segona abraçada. Fem una pausa i ara m'expliques això de les cases, que m'interessa. Clara, diem que els nostres fills, Quinter,
et fan posar cançó de que aquesta, l'altra, no sé què, però els nostres pares allà amb el casset també els martiritzàvem, algun viatge ben pensat. Han tingut molta paciència en aquesta vida. No perquè no ens agradés, eh? I a ells també, però clar... Ara torna a passar. Jo tinc amics de la meva edat, alguns més joves, que tenen fills, i com que em coneixen, o també perquè han crescut en Parxís, els fiquen un CD de Parxís i tal. I em truquen o m'envien missatges en vídeos dient-me, Fran, o sigui, no te aguanto más. O sigui, m'estan martiritzando, m'estan agobiant. Dic, tinc que conduir 2 hores a casa dels iaios amb el Parxís ficat. No et queixaràs, perquè mires que fins i tot hem agafat i tots els complements de la cuina... Tots els complements són blau. Tot és de color blau avui. Però només són els complements, perquè... Mira, l'Alexis, que encara el tenim per aquí, vine cap aquí, Alexis. Bueno, torno a entrar, eh? Volia fer un apunt sobre el tema del menjar. Sí. Què passa amb el menjar blau? Sí, a veure, nosaltres quan estudiem perruqueria i estudiem tot el significat dels colors, una de les coses que expliquen és que el menjar de color blau, mai et menjaries un menjar de color blau, perquè no et dona confiança. O sigui, que té aquesta contradicció, no? És el color de la confiança, però que mai et menjaries un menjar de color blau. I m'ha semblat com interessant... Perquè pot ser sinònim de verinós o de... Bueno, senzillament que no et dona la confiança a nivell de menjar, no et dona la confiança que sí que et dona amb altres coses, no? I també és el color dels herois. Penseu que molts dels herois sempre van vestits de color blau, i avui que tenim un heroi, que és el Fran... Un supervivent. El Fran, que està cuinant, i ell, com a heroi de color blau, mai podrà cuinar res de color blau, perquè ningú se t'ho menjaria. Bueno, però ho provaré. Sí que puc dir que, per exemple, ara que estic tan a Mèxic, i és una cosa que em va impactar molt, hi ha uns tacos que els fiquen una espècie de fong, i hi ha un taco que és de color blau. Mira, quan hi vagis un altre cop ens fas una foto. Sí, diguéssim que quan creix el panís és de color morat blau. I amb aquest panís li fan créixer un fong i es torna de color blau. Blau, mira. Però blau és un morat o és esvergínia? Perquè llavors sí que és diferent, eh? Però el blau, blau... No, blau, blau, blau. No. Doncs, Alexis, moltes gràcies. Només era per dir-vos que... Mira, veus? Quina prenent de coses. Ens veiem aviat, guapo. Vinga, adéu. Com ho tenim, això de pollastre? Ho tenim. Fatal de temps. Ja esteu de parlar. Escolta, fem una cosa. De moment el reservem en un plat, el fiquem aquí reservat, i el que farem és, mentre jo parlo amb la Clara, David, que veig que avui no has fet res, doncs mira, tallarem una miqueta molt finet de pebre vermell i 4 xerris... i fiquem tot, amb més oli, pots deixar-ho, si vols, ja, amb oli, perquè ficarem tot a pochar. El pebrot, la ceba i el xerri. A veure, què m'has dit? El pebrot. Això petit, tot petit, eh? Sí, bueno, el xerri pot ficar a mitat. I amb una mica així ràpid. Sí, perquè l'Alexis diu, el Frank està cuinant, i ha dit el Frank així fa mitja hora. Sí. Bueno, és que... No, jo t'entenc. Saps què passa? Que m'he fet la manicura avui... Aquí, sí, i no li ve bé, ara. Una miqueta, eh? Tampoc... Perquè amb la quantitat d'arròs que tenim, vull dir... Frank, ens hem quedat molt, molt impactats amb una frase. És que fins i tot ens van intentar raptar. És real, això? Sí, bueno... Això és una de les coses que expliqueu al documental. Sí, bueno, al documental hem explicat el que es pot explicar, no? Hi ha coses que millor no. Hi ha coses que no podem explicar encara. Hi ha coses que millor oblidar-les. A la segona part. I avui explicarem el que no pots explicar al documental. A veure, ens van intentar raptar... Va ser... No va ser un rapto d'allò de te llevo i... On va ser? Hem tingut de tot. A Mèxic. Mèxic o... Pot ser a qualsevol... Ara mateix no me'n recordo si va ser Mèxic, però normalment eren les coses a Mèxic. Va ser que una fan es va ficar dintre de l'habitació i llavors quan tu entres a l'habitació i veus que hi ha algú dintre amagat, de sobte tanca la porta i es queda amb tu i veus que l'actitud d'aquesta persona no és coherent... Clar, però vosaltres éreu molt petits. Ho hem tingut. Éreu conscients dels perills? Ens van drogar amb la Gemma i el senyor que la portava a sobre, que era l'Àngel Gorgojo. Els van punxar una droga i es van desmaiar. S'han trencat cordons policials amb rotures de brazo de tino. Hem tingut bombes a l'aire condicionat a Venezuela, a Barquisimeto. Sí. Vosaltres, però éreu conscients vosaltres d'aquesta perillositat o la gent que us envoltava us protegia d'alguna forma? Bueno, normalment anàvem ben protegits. Sempre portàvem
llama Bodyguards, no? Que era també part de... O sigui, portàvem un guardaespatlles que, a part, ens feia Déu sóc jo i el xou. I normalment sempre anàvem amb policia. Per exemple, hi ha països com a Perú que anàvem amb cotxes blindats. Però això demostra el fenomen que éreu. Perquè, si no, no ho fan un grupet normalet. I és curiós perquè és un fenomen que tampoc no va durar tant en els anys. Set anys? Sis anys, set anys. En aquests sis, set anys vau publicar set discos? No, vam publicar més. Més, quants? Més, mira, 20. Com que 20? Perquè compta... Sí, ah, val. Bueno, 20, aproximadament 20, perquè eren les pel·lícules... Això, 20 discos, 20 discos, set pel·lícules. Sí, senyora. Quin ritme, no? Els villancicos, i viatjàvem, i estàvem viatges de sis mesos fora, tres mesos fora, tornàvem, fèiem aquí... I, bueno, anàvem fent, anàvem fent. Ajuda-lo un moment. Vinga. Quantitats. Aceite, todo para dentro. Todo para dentro. Què més m'has dit? La ceba, també, no? I ceba, també. Mira, ja ho ficarem tot així. I todo para dentro. Vinga. I ho tapem. T'ajudo? No, no. Vale, ho tapem i que vaya pochando. I oli. Ai, ai, ai. Ai, que et tacaràs. Escolta'm. Cal fer tot aquest espectacle, que estàs posant verdura dintre d'una olla. Em fa gràcia perquè el davantal el porta el menys. És veritat, escolta, te'l passo. Vols que te'l passi? Em tacaré la camisa blava. Sí, perquè no m'està deixant fer res. No, home, que he vingut... Jo és que he vingut a parlar amb la Clara, realment és el que jo vivia. Jo t'entenc, eh? Val. Però, a veure, un no perd el cap amb tot aquest fenomen que vas dir, que estàs explicant. Un no perd el cap, perquè teníeu una edat molt joveneta per fer això. Pots arribar a perdre el cap, amb tantes coses, que és el que et deia, no? La fama que arribàvem a tindre, que ara ens diuen que és la fama de superestrelles, és el que diuen molta gent, des del Joaquim Oristrell i molta gent que surt al documental. Realment, mirat després de tants anys, i dius, pues sí, realment movíem masses, planàvem estadis de futbol amb 100.000 persones, 160.000 persones, Bosques del Lago, fèiem programes de televisió, teníem sponsors, llevàvem promoció de tejanos, de zapatos, xiclets, pastelitos... Vull dir, estàvem tot el dia enllestats. Érem una màquina de fer calés. Realment, no? I d'això n'éreu conscients o no? Tampoc, ni els pares. Que això també ho expliquem al documental, per sobre. Però realment ens ho passàvem súper, ens ho passàvem molt bé. No ets conscient del perill que estàs passant, perquè estàs en un perill constant. De fet, vosaltres dieu que éreu feliços, o sigui, no tens la percepció de passar-ho malament. No. Tot i el cansament, el que suposava... Cansament, molt cansament, moltes hores de viatge. Me'n recordo que vam tindre el viatge més llarg amb avió, van ser... No t'exagero si van ser, em sembla que 20... No sé si 27 o 47 hores de vol, no amb un avió ficats, perquè ens pujava una tempesta cap a dalt i a l'avió vam tindre que anar pujant fins a Nova York i després anava baixant. Vam fer unes quantes voltes, no? I parades, no? Però, bueno, no és conscient fins que ets... Bueno, el Tino era més conscient, no? Com diu ell, el Tino, nosaltres teníem un joguet que cap altre nen tenia. I què passa? Doncs ho passem amb ell. El color el vas triar tu, no? No. Jo vaig entrar substituint a l'Òscar. És el que hi havia. El que hi havia vacant, no? Sí, i llavors em va tocar la fitxa blava. A mi m'agradava el color vermell, però el que li deia el David abans, amb els anys, t'acaba agradant el color blau. I ara veniu... I em senta bé, em senta bé. Em senta molt bé. Avui vinc de negre, però... Ara veniu de Mèxic, que ha començat aquest festival, que ara s'hi té una mica més de continuació, amb aquells grups que a l'època també van marcar, entre els que hi havia la Paulina Rubio. Exactament, abans he vist que parlava de la Paulina. Sí, nosaltres... Ara veniu de fer un parell de concerts a Mèxic. Sí, hem fet un parell de concerts a Mèxic. Estem, com us he dit abans, 22 artistes a sobre l'escenari, cantant tots els hits dels anys 80, perquè estem... Parxís, hi ha dos de Timbiriche, hi ha Menudo, els Chamos, les Flans, que eren les que cantaven No Controles, les Fandango, em dieu... Som com un munt de gent a sobre l'escenari. Són 4 hores de concert. I ara heu parat un parell de mesos, i quina idea teniu a partir? Bueno, en principi, si tot va bé i tot és correcte, a partir de finals de març comencem a retomar concerts i comencem a Mèrida, Querétaro, Puebla, Guadalajara... Per què creus aquesta afinitat que vau trobar amb el públic mexicà o d'Amèrica del Sud en general, que després també a Espanya va passar, però per què va sortir el feeling aquest? Jo crec que estàvem en el moment adequat i
els nens d'aquella època necessitaven això. Necessitaven un grup. No, era un producte que... Per nens, però cantat per nens. Perquè fins a aquella època la majoria eren grups infantils, però cantat com l'Enrique, per exemple, però cantat per adults, no? Teresa Raval, el... com es deia? Torre Bruno, tots aquests. Llavors eren nens, llavors els 5 components que eren, cadascú... Si ho analitzes bé, té un segment de públic, no? Jo era el petit, el Tino era el més adolescent per les nenes, el David per a les indecises, i la Gemma i la Yolanda es repartien el reste, no? Jo era més de les indecises, llavors. Jo era el de les iaies, el de les padrines. Com ho tenim, això? Hem d'anar posant el plat, eh? Li has ficat una miqueta de sal? T'està quedant, que fa una oloreta molt bona, eh? Sí, no? Fica-li una miqueta de sal. Posem-li sal i anem muntant això, ja. I això va aquí dins, ara? Sí, ara ja pots ficar. L'arròs? L'arrosset. No, fica el pollastre. Fica el pollastre. Vale? I ara, si vols, ja podem ficar l'arròs. Vinga, ho fiquem ja. Sí. Com anem de temps? Malament. Malament, com sempre, no? Anem malament. Sí, igual que vosaltres també us deu passar, no?, amb el vostre sector. Sí. Sempre falta temps. Sempre falta temps. I quan estàs còmode amb una entrevista, sobretot. Doncs sí. Ja s'ha acabat. Sí. Però em diràs que encara que estigueu amb èxit i l'èxit que vau tenir a Llatinoamèrica, una gira per Espanya a les grans capitals de Parxís triomfaria. Jo crec que sí. Sevilla, Bilbao, a Coruña, Saragossa... És més, et diré una cosa. Ara ens ha trucat los de Yo Fui a GB, que jo vaig tindre el plaer de presentar el llibre de Yo Fui a GB amb el Loquillo, el primer llibre, que ha sigut un èxit. Ens van trucar, però, clar, com sempre, ens truquen tard. Tard. I llavors, aquí, com a Parxís, amb més gent, per què no? I també tenim un projecte, però és un projecte jo crec que més serà a la llarga, que és el... un disc sinfònic. A mi m'encantaria fer un disc sinfònic del grup Parxís amb duets d'artistes que han crescut amb nosaltres. Miguel Bosé, Dani Martín... Però veig que tot el que et proposes te'n surts, eh? O sigui, que tampoc... Esperem que sí. No ho veig tan lluny. Tampoc és del que vivim fins ara, cadascú té la seva vida. Ara vaig parlant a l'advocat, que serà el punto final. Això, serà el toc final. Fica-li un toque de cúrcuma. Te donarem color. No blau, però groc. Groc. Farem un... En honor a la fitxa amarilla. Molt bé. Escolta, fem una cosa. Us deixo aquí acabant el plat. I ara, quan el tingueu, ens aviseu. Vale. Que tinc els tertulians nerviosos, que encara tenim alguns temes. Ha dit que es vol quedar fins al final, perquè sap que hi ha un espectacle increïble. Sí, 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 sí. I s'ho diu tot ell, tot ell s'ho diu. Sí, sí. Bueno, el Fran Díaz és una forma de dir-ho, eh? El David de Dios. Home, aviam. Si jo he portat dinar avui, confiava molt amb el Fran. Seu aquí, entre. A veure, on s'hi ha. Olé! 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 Ja voldria jo molts plats de sortes com aquests, eh? Pintassa, pintassa. L'advocat normalment el fico a la sartén perquè es desfà i queda molt malós. El deixo reposar 10 minuts abans de l'arròs també, una vegada fet. Home, a més l'has deixat molt maco. Mira, escolteu, en aquest programa ens passa una cosa, que nosaltres, quan demanem un desig, habitualment el complim. Volíem, per exemple, el Frank, i aquí hi és, no? Però, a part, la gent que ens segueix també pot demanar els seus desitjos. I amb el Xavi Martínez, doncs, de moment tenim un 100%, de... Aconseguits? Jo vaig demanar-li un desig a la Lorena, que no me l'ha donat. Home, és que m'has demanat una cosa bastant complicada, Tinguis posant tota l'estona la mel als llavis i, al final, això acaba sent una broma de les teves. Perquè jo m'ho estic agafant molt seriosament des del principi del programa. I creus que això seria un desig? Teu o meu? D'aquesta manera podeu aconseguir... Encara m'ha dit, queden 4 minuts. Doncs haurem d'omplir amb humor. Bueno, doncs jo és que jo vull veure-ho ja. Vols veure ja? Sí, sí, comencem. Fem lentament, doncs. Sí, ens hi recreem. Vinga. Hem d'anar cap al 7-2. El 7-2 és un regle, va. Anem cap allà. T'acompanyem, tots. Cap aquí... Però què faran, desapareixer la Lorena o altra? No, mira, us posaré... Ai, t'imagines? Jo em posaré així i vosaltres aquí davant. Com? Espera, que se m'ha caigut la pedra. A veure, sí. No donem la... Però com cap endavant? Tot davant de tot? Ja prou del davant. Aquí estic bé, fantàsticament. Avui, qui vol ser el... Tu? Sí, clar. Vinga, m'ha tocat. Tenim la víctima i tenim també el nom de la secció. Què és? A veure, a veure. A veure. És la millor careta que s'ha fet mai al món de la televisió. Donar-me un premi. Sí. Avui et llegiré la ment. Vale. Clar, és que ho hem fet amb tu i serà complicat, perquè no sé si la gent intentarà...
Aquí tens un dau, vale, val, amb diferents colors. A parxís. Tanta el... història, hi havia un dau aquí dintre. Sí. I l'anillo pa cuando. Home, això, clar. Jo pensava que li vas a pedir el matrimoni. Jo també. No em falten... Esperant, eh? El verd, el negre, el vermell, el blau, el blanc, el groc... Tria el que vulguis. Vale. Ara la gent no es pensarà que el blau aquí ens pot liar una miqueta i després l'hauré de tornar a fer perquè la gent es pensa que faig... No, ho farem al que surti. Ah, no, no, si tu no t'ho explica bé. Has d'agafar el color que tu vulguis. Sí? Val? Aquí hi ha aquesta caixa. Pots observar, vale, la caixa. Mira, no es veu a dins, no, la caixa. Res. No, segur, eh? Segur. Val. El color que tu vulguis me l'has de posar així, cap per munt. Per exemple, si triessis el verd, vale, la gent ha de veure que és el verd el que surt aquí. Vale? A partir d'aquí jo llegiré el color que tu has triat. Vale. Ara farem una cosa. Tu no, mira, ho has de veure, no? No, per tant, com que no ho haig de veure, ho faràs... A darrere, a darrere meu. Vale. Et tapo una miqueta els ulls, o què? Això és amb l'olfacte. Espera, encara no, encara no. Què té a veure amb l'olfacte? Encara no, encara no. Li has de tapar els ulls, perquè hi ha càmeres. Cristo. No, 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 no s'està veient res, eh? No, hem d'ensenyar el color que posaràs. A veure, jo controlo. No s'està veient res. Res, no es veu res. Jo controlo. Ah, que no s'està veient res? Res. Vale. No es veu. Doncs ara tapo la capsa aquesta i ara jo endevinaré el color que ell que ha triat. Ha triat i que està dins d'aquesta capseta. Però amb l'olfacte, eh? Amb l'olfacte. Per tant, ara que ja ho tenim aquí dins, tu m'has de tapar els ulls. Vale? Tapa'm els ulls. El plat que fem no et pot despistar en cap moment, no? El? Amb les olors. Fem pessigolles, cúrcuma, xile d'arbre. Vale. I ara... Una mica de música. Aquí dins està... Ai, mai havia fet ajudant d'un mag, també. T'estic apretant molt? No, no. Vale. Nervis. No qualsevol mag, eh? Mag de Dios. No veu res. I ara haig de llegir... Quin color has escollit tu aquí? Vale. On estàs? Aquí. Vale. S'ha desorientat. Què et pensaves, que hi havia un anell, tu? Home, clar. Home, tots. Eh? Clar que sí. I per tu? Home, clar, per qui, si no? Però què et penses, que és 28 de desembre, avui? A veure. Tot arribarà, David de Dios. Ja cauràs, ja. Tots atents? Tots atents i estem vigilant les mans, eh? Necessito la mirada del Frank. Aquí està. Sí? T'ho transmeto, t'ho transmeto. Tres. Per cert, nosaltres no sabem el color. No, jo l'he vist. Si tu l'has vist. Jo l'he vist. Sí? Jo no. Tu, és que, vale, eh? Sobretot, eh, Frank? T'està mirant. Tu i jo no estàvem compinxats, eh? No. A veure, a veure, a veure. Vols dir-los el color, així, amb algunes senyes o algun senyal? Ens ho ha dit, ens ho ha dit. Sabeu tots, eh? Sí. Sí. Tres. Dos... S'ho diu ell mateix. Un, el color que has triat és... el negre. Sí, senyor! Espera. Creiem això. Que pareix de la sèrie, sí. Ho he endevinat? Sí, sí, està bé. Sí, senyor. Totalment. Mira, Florent, s'està flipant. Està bé! Quin impacte! Com sempre, veiem dilluns a les 10. Molt bon cap de setmana.